segons les majories S'hauria de fer democràtiques que hi hagi. una nova Constitució, Evidentment. per entendre'ns, Sí, perquè aquí l'Estatut no serviria. No, de fet, ja no serveix per gaire cosa, però tampoc serviria. S'hauria de fer una Constitució com tenen tots els estats del món, que és una Constitució. Molt bé. I financerament com ens en sortim? Financerament, primer la qüestió que tindríem és que 20.000 milions d'euros que cada any se'n van a Espanya i no tornen serien nostres. Això vol dir que depèn de les decisions que puguin prendre per majoria els catalans, podria multiplicar-se per 4 la despesa en ensenyament i en educació, multiplicar-se per 16 la despesa en obra pública, multiplicar-se per 2 les pensions de seguretat social i de jubilats i d'aturats, etc. Multiplicar per 35 els avals, en una situació de crisi, els avals i crèdits a les empreses, allò que la majoria dels catalans decideixen com en qualsevol país del món. El problema és que ara decidim el que decidim, no tenim la capacitat d'executar-lo, perquè les decisions les pren i les executa el PP i el PSOE, el govern, el Parlament espanyol i el Tribunal Constitucional. I econòmicament, senyor López Tena, amb qui tenim relació? Els mateixos que teníem quan teníem la dictadura de Franco, quan teníem la República o quan teníem la dictadura de Primo de Rivera o la monarquia borbònica, amb els països del nostre entorn, amb el mercat únic europeu, amb la globalització i, per tant, amb tot el món. El primer mercat de Catalunya deu ser Espanya, avui per avui, encara. El primer mercat de Catalunya... Almenys en molts sectors. El primer mercat de Catalunya d'exportacions, ara com ara, és Espanya, però és minoritari. És a dir, venem més ja a fora d'Espanya que a Espanya mateixa. I comprem el doble a fora que el que comprem a Espanya. Per exemple, en el cava, venem més cava a Alemanya que no a Espanya. L'empresariat català la veuria clara, aquesta proposta? N'ha parlat vostè amb empresaris? Sí, depèn dels empresaris, depèn dels sectors. Perquè pensem una cosa, aquí hem tingut una economia intervinguda fins fa 20 anys, amb unes fronteres tancades i, per tant, amb proteccionisme. Això va suposar, a l'entrada de la Unió Europea, una situació de crisi important, és quan va caure pràcticament el tèxtil sencer. Ara ja s'hem adaptat. I, per tant, hi ha sectors que encara venen primordialment a Espanya i n'hi ha sectors que venen sobretot a fora. I en una economia molt oberta, si Catalunya fos independent, seria el segon o tercer país del món de major obertura comercial. En quant a importacions i exportacions, al nivell de com és parar a Singapur o com és parar a Hong Kong. N'està segur que a Espanya ens veuran igual una vegada Catalunya sigui independent, ja que ens estem posant en aquest supòsit? És el que ha passat arreu. N'hi haurà, evidentment, tensions per sectors com n'hi ha ara, per sectors que cridaran a la boicot, com ja n'hi ha ara, com n'hi ha hagut al llarg del segle XIX o el XX. Francesc Cabana té documentades com 100 i pico crides de boicots als productes catalans. La primera el 1836. L'han fet ara amb motiu de l'Estatut. Però les coses tornen a la seva llera natural al poc temps. També a Sèrbia, després de la independència d'Eslovènia, va marcar un boicot comercial i al cap d'un any va fracassar absolutament, perquè els fluxos comercials i econòmics són els que habitualment existeixen entre els països del mateix entorn. I pensi una cosa, dins de l'estat espanyol, on més venem és el País Valencià, a les Illes Balears i a Aragó. Imagini's, el País Valencià, que vostè el coneix bé... És a dir, a la Corona d'Aragó, perquè és el nostre espai natural. Amb una Catalunya independent. Però a veure, senyor Puigdemont, una cosa són les crides als boicots que pugui haver-ne, cosa que no tenen mai eficàcia. I una altra cosa són les barreres comercials. I Espanya ja no pot fer barreres comercials, ni contra Catalunya ni contra la Xina. No pot. No pot perquè ja no li correspon. Està en la Unió Europea, està en l'Organització Mundial del Comerç i, per tant, no pot fer aquestes coses. Senyor López Tena, què li diuen a Convergència Democràtica quan explica aquestes coses que explica? Perquè vostè deu ser l'ànima independentista de Convergència Democràtica. No cregui, la Convergència té una ànima independentista... Ja no parlo d'Unió. Molt potent, també Unió té una ànima independentista molt potent, com vostè sap, i com s'ha manifestat darrerament, entre altres coses. No, és a dir, aquí que n'hi ha una transició entre la idea de dins d'Espanya podem surar, podem obrir camí a la constatació que això és impossible en els últims 2 anys, i això afecta a Convergència, afecta a totes les forces polítiques catalanes. Sí, però tampoc s'esperava el PSC. Però Convergència, durant tots els anys que ha governat, ha actuat d'una altra forma, el peix al cova... I era correcte, al meu entendre. En canvi, l'única persona que li ha sentit d'una manera tan clara dir això, les dues úniques persones militen a 2 partits diferents, que és vostè, des de Convergència, i Joan Carretero amb l'article de fa una setmana a l'Avui, que ve a dir gairebé el mateix que vostè, almenys a la superfície. No he engratat en les propostes concretes, però vostès dos, vostè i Carretero, diuen el mateix. Per què no pacten? Jo crec que n'hi ha molta més gent que també diu el mateix, i això ve d'una cosa, ve del fet del fracàs de l'Estatut. De la mateixa manera que van poder tirar via amb l'Estatut del 79 durant 20 anys, també podrien haver tirat via amb el nou Estatut. N'ha parlat amb Carretero, vostè? Sí, jo tinc una relació fluida i sovintejada amb el senyor Carretero. Muntarà un partit, el senyor Carretero? No ho sé, pregunti-li a ell. I vostè potser tindrà una doble militància, no sé. La doble militància no cap. La doble militància no cap. Jo fa 20 anys que soc militant de Convergència, crec que Convergència ha estat la millor eina per fer avançar Catalunya, i ho és,
I crec que Convergència anirà evolucionant segons el seu propi electorat i els propis catalanistes van evolucionant amb la constatació que a Espanya no hi ha res a fer, aniran evolucionant cap a la independència. De la mateixa manera que també està evolucionant el Partit Socialista de Catalunya, o Iniciativa, o Esquerra Republicana. Hi ha gent, senyor López Tena, que critica posicions com la seva o la del mateix Carretero dient, escolti'm, de la independència no n'hem de parlar tant i l'hem d'anar fent més. Per tant, jo li preguntaria, la independència s'ha de proclamar o s'ha de treballar? S'ha de treballar, i una manera de treballar és justament debatre i analitzar com ho fem i quina Catalunya volem, perquè d'allò que no se'n parla tampoc se fa. Per tant, aquest discurs em sembla completament equivocat en una societat moderna, democràtica i en la qual respecte les llibertats. No hem d'estar en la clandestinitat, perquè ara ja no n'hi ha repressió en aquest sentit i com a conseqüència d'això s'ha de debatre públicament quines són les diverses opcions que n'hi ha i que la gent i el poble triï i voti la que més li agradi. Escolti, a veure, a Montenegro van fer un referèndum d'independència, va sortir el sí i són independents. Al Quebec va sortir el no i no són independents, i no passa res. Que la gent decideixi. S'avançaria més cap a la Catalunya independent amb un govern presidit per Artur Mas en lloc d'un presidit per José Montilla? Jo crec que sí. Entre altres coses, per a poder arribar a la independència, primer és necessari redreçar la situació actual. I jo crec que el govern actual, presidit per José Montilla, té una subordinació a Espanya i als socialistes espanyols que fa impossible que pugui defensar Catalunya. Però està tibant amb la qüestió del finançament. Està tibant vol dir que fa 9 mesos que el govern espanyol ha incomplert les seves pròpies lleis i el govern de la Generalitat ho tolera. Em refereixo al finançament, que tenia un termini màxim, ara serà el maig, diuen. De l'agost. La llei aprovada per les Corts Espanyoles, la llei diu que havia de ser abans del 9 d'agost de l'any passat. Sí, està clar. Davant d'un govern espanyol que incompleix les seves pròpies lleis, les lleis que ell mateix vota i les que fa el seu propi congrés, el senyor Montilla l'única cosa que fa és paraules i no fets. I no és això el que va prometre. Vostè quants anys ha viscut a Madrid? Jo he estat vivint a Madrid ara 7 anys. 7 anys. Vostè va dir no a la Constitució? No, a quina Constitució? A l'espanyola? No, en absolut. Entre altres coses perquè quan era la Constitució jo no tenia edat per votar. Ah, no? Doncs miri, ho tenia mal entès. En tot cas, li diré una cosa que sí que és... Però jo hauria votat sí a la Constitució espanyola en aquell moment, per una raó, perquè, és clar, les coses han de veure en el seu context. En aquell moment, la tria era entre democràcia i dictadura. El risc era tornar a la dictadura. De fet, vam tenir un cop d'estat 3 anys més tard. Per això segur que ara no m'equivoco. Per tant, la tria no era monarquia-república, la tria no era... Era democràcia o dictadura. Però, en canvi, vostè, i amb això no m'equivoco, vostè diu que no és espanyol. No, no ho he estat mai. No ho he estat mai i sempre ho he defensat. I Espanya com es veu avui? Ho dic fruit de l'experiència d'aquests 7 anys? Doncs miri, allí, al Consell del Poder Judicial, compte que jo, més que a Madrid, també per raons de que, en fi, havia d'anar sempre més corta per l'amenaça terrorista d'ETA, i això aïlla molt i fa viure molt en el món oficial. O sigui, més que a la ciutat de Madrid, que coneixia d'abans, he viscut a la Madrid-Brasília, o sigui, a la Madrid del món oficial i de la gent que es mou al voltant de les institucions. Doncs allà, una de les coses que em deien sempre, tant des del PP com des del PSOE, és la de, es que a ti se te entiende, es que los catalanes son unos cagados y unos cobardes. És que no dicen les coses clares. I vostè considera que tenen raó quan diuen això? I em deien això? també una altra cosa molt graciosa. Em deien, és que tu eres espanyol. Por eso hablas claro, porque eres español, porque los catalanes son unos cagados y unos cobardes. I què els deia vostè? Jo els deia que estaven equivocats, però en fi. Mai no m'he dedicat a fer pedagogia als espanyols. A mi em sembla molt normal. Els espanyols defensen... És perdre el temps fer pedagogia a Espanya? És perdre el temps, perquè per una raó, els espanyols ja els hi convé aquesta situació. Ells tenen estat. I ja els hi convé prendre les decisions. Per tant, no se'ls pot convèncer de que deixen de tenir una situació de domini que els hi va bé. Parlant del Constitucional, senyor López Tena, tot això vostè ho coneix bé. Una frase seva. La sentència del Tribunal Constitucional convertirà la Generalitat de Catalunya en una diputació. O sigui, segons vostè, tornarem als orígens de quan el president Tarradellas va arribar aquí, que el que hi havia era una diputació gran. Què li fa dir això? Informació de primera mà, privilegiada, diríem, o intuïció pura? Informació de primera mà i privilegiada. De fet, això coincideix, jo ho vaig dir fa molt de temps, però amb un article que ha publicat Victoria Prego al Mundo aquest diumenge passat, en el qual filtra per on aniran les coses, i la lectura, simplement. Només cal veure quina és la defensa que ha fet l'advocat de l'Estat en nom del govern Zapatero davant del Tribunal Constitucional i les sentències anteriors del Tribunal Constitucional, en la qual diuen que l'única sobirania és la de la nació espanyola, que no n'hi ha més que una nació que l'espanyola, que totes les